Hola, som l'Iris i la Clàudia, alumnes de tercer d'ESO de l'Institut Joan Puig i Ferreter de la Selva del Camp. Avui us presentarem un vídeo on us explicarem els esforços mecànics. Esperem que us agradi. Som-hi! Els esforços són la força a la que està sotmesa una peça i que tendeix a estirar-la, a aixafar-la, corbar-la, torçar-la o tallar-la. Hi ha 5 tipus d'esforços: el de tracció, compressió, flexió, torsió i el de cisallament o tallant. Ara us presentarem diversos exemples de cada tipus d'esforç mecànic. L'esforç de tracció es produeix quan dues forces de sentit contrari surten del cos. Si el cos no és resistent, s'estira. Per mostrar-vos aquest exemple, farem servir una goma elàstica. Aquí podem veure com fem un esforç de tracció sobre la goma, estirant sobre els extrems. Ara us tornarem a mostrar l'exemple amb els vectors. L'esforç de compressió es produeix quan dues forces amb la mateixa direcció, sentit contrari, van cap al cos. Si el cos no és resistent, s'aixafa. En aquest cas, farem servir una pilota d'escuma. Aquí podeu veure com s'apliquen els esforços i després l'objecte torna al seu estat original. Ara us mostrarem el mateix exemple amb vectors. Aquí us mostrarem un altre exemple, però en aquest cas l'objecte no torna al seu estat original. Farem servir una llauna metàl·lica. Aplicarem els esforços en vertical. Ara us mostrarem el mateix exemple amb vectors. Com heu pogut comprovar, l'objecte no ha tornat a la seva forma. Dins de l'apartat de compressió hi ha l'esforç de vinclament. És quan un cos llarg i prim que suporta esforç de compressió no s'aixafa, es doblega. Per aquest exemple farem servir una xancla. Aquí podem veure com apliquem els esforços verticalment. Esforç de vinclament. Heu vist que aplicant els esforços a les puntes, l'objecte s'ha doblegat. L'esforç de flexió és quan sobre un cos s'exerceix una força perpendicular al seu eix longitudinal i tendeix a doblegar-lo. Per aquest exemple també farem servir una xancla. Es pot observar perfectament que fa l'efecte trampolí. El següent esforç és el de torsió. És quan sobre un cos hi apliquem dues forces de sentit contrari, que tendeixen a torçar-lo. Per fer aquest exemple hem fet servir el pom d'una dutxa. Altres exemples són un tornavís o l'eix d'un volant.
L'esforç de cissellament és quan sobre un cos hi actuen dues forces oposades aplicades al mateix punt i tenen tendència a tallar. Per exemple, les tisores, una guillotina o un ganivet. Per a aquest exemple farem servir unes tisores i un paper. Podeu veure com aplicant l'esforç on s'agafen les tisores es transmet l'esforç a través de l'eix de les tisores fins al tallant. Esperem que us hagi agradat el vídeo I que us hagi estat de profit. Recorda clicar like i subscriure't al canal.